Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem dels vins rosats de la DO Penedès. Descobrirem Can Descregut, un celler inquiet i atrevit, i tastarem els vins Binomi i M100 de Can Descregut. Des de fa uns anys, al Penedès s'hi elabora una nova generació de vins rosats, de gran qualitat i aromàticament molt complexes. Els vins rosats, però, parteixen amb desavantatge respecte als blancs i negres, ja que durant molts anys els havia acompanyat una mala fama. Eren uns vins, a vegades, o rosats, que eren d'una certa manera, estaven una mica mal vistos, perquè tothom pensava que eren fruit de fer barreja de blanc i negre un cop es havia acabat ja la vinificació. En canvi, ara, quan s'ha anat explicant, i tots sabem que surt de raïm negre i llavors es fa l'elaboració, la gent entén més que és un altre tipus de vi i que pot ser un vi molt agradable i que en determinats moments pot encaixar més bé que un blanc o que un negre. El vi rosat és molt delicat d'elaborar i destaca per la seva àmplia versatilitat. Aquí es treuen bons rosats i es poden treure bons rosats amb dues línies, podríem dir. Una que seria aquesta línia d'aquests rosats en general més pàl·lids, amb molt poca graduació, que estaríem parlant de 10,5, 11, a altres rosats més plens, amb més cos, que poden estar al voltant de 12,5, 13. Els vins rosats es poden degustar en contextos molt diversos i cada cop són més apreciats en la gastronomia. Si tenim un menjar més corpulent, si tenim un menjar més ple, ens irà bé un rosat amb més color, amb més força, que llavors normalment serà potser de cabernet o de merlot, i que seria aquell rosat que potser substituiria el negre. I en canvi, potser més per fer una copeta o per un menjar més lleuger o per un moment que ens vingui més de gust un rosat, aquests rosats més pàl·lids, més primets, que potser siguin d'ull de llebre, són els que potser ens encaixaria més en aquest sentit. Diversos cellers de la DO Penedès han apostat per la varietat de raïm negre Somoll per elaborar vins rosats de qualitat. El Somoll és una varietat de raïm negre que tant podem fer vi negre com vi rosat. De fet, la DO Penedès està com interessada en aquesta varietat perquè és una varietat molt d'aquí, no és que es faci exclusivament al Penedès, es fa en molts llocs de Catalunya, però és una varietat que per fer rosats frescos, joves, amb bon color, és una varietat que funciona molt bé. Any rere any va augmentant el nombre d'ampolles de rosat que produeix la DO Penedès com a resposta a la demanda del mercat. Actualment el rosat està pujant una mica en proporcions, o sigui, no es fa una quantitat molt gran, perquè crec que l'any passat era un 9% de tota la producció que era rosat i aquest any és un 11%, amb la qual vol dir que està pujant una mica, i estem parlant a prop de 2 milions d'ampolles. Això vol dir que hi ha una tendència, no molt gran, però que els rosats es consumeixin una mica més. Després d'haver deixat enrere la mala fama que els precedia, els rosats han aconseguit fer-se un lloc en el mercat, sobretot entre els més joves, que troben en aquests vins rosats la porta d'entrada al món vinícola. Parlar de Can Descregut és parlar de l'Arantxa i el Marc, dos joves inquiets que van decidir reformular l'empresa familiar i fer-se seu el sobrenom de la masia. El nom de Can Descregut és el nom de la casa, com la majoria de masies d'aquí tenen un nom, que moltes vegades s'ha posat com un nickname, vull dir que ho han posat els veïns del voltant, han posat aquest nom amb algú de la casa per una sèrie de característiques que pot tenir. Nosaltres agafem més aquesta part del nom, de descregut en el sentit d'algú que no segueix la filosofia estricta de la societat, sinó que vol fer les coses una mica a la seva manera. Ens diem, de fet, vins inquiets, perquè quan
quan fem aquests vins el que es busca és transmetre aquesta inquietud amb el que veu el vi. Després l'altra part d'inquiets seria inquiets que no estan quiets, vull dir que són vins que a part de la primera col·lecció més jove, els altres vins són vins de llarga evolució, que van evolucionant amb l'ampolla, que tindran un llarg recorregut, on es busca més complexitat al final. Conreen les vinyes sense insecticides ni herbicides, buscant sempre l'equilibri natural de la vinya i estan certificats com a vins ecològics. Can Descregut té 40 hectàrees de vinya. Actualment estem treballant en viticultura ecològica des de l'any 2010. Bàsicament utilitzem agricultura ecològica per preservar el que és el medi ambient. Actualment aquesta vinya, al Terrer de la Pineda, és el primer any que utilitzem les feromones, que actualment s'està potenciant molt per el corc de raïm. De les 40 hectàrees que tenim, bàsicament són 20 hectàrees són de varietats blanques, unes 15 són de varietats velles blanques, que és aquí on estem ara, al Terrer de la Pineda, que disposem d'unes 15 hectàrees, i les altres 5 són de vinyes joves de xarel·lo. El Terrer de la Pineda és la col·lecció de vins monovarietals de Can Descregut, fets amb raïm procedent de vinyes velles. Terrer de la Pineda perquè és una zona que en diem la Pineda, on hi tenim les vinyes més velles, vinyes de varietats tradicionals, xarel·lo, xarel·lo vermell, macabeu, parellada, i d'aquí fem 3 vins, cada un d'una varietat, que són vins, diguéssim, més treballats enològicament, buscant una mica la complexitat, vins de llarg recorregut, vins de criança, vins de poca producció, i en el que es busca és expressar al màxim fins on pot arribar aquella varietat, quin potencial pot tenir. Intentem fer vins que expressin molt el territori d'on surt el raïm. Intentem fer vins del Penedès, amb varietats autòctones d'aquí, com pot ser el xarel·lo, el macabeu i el xarel·lo vermell, que és una varietat que avui en dia n'hi ha molt poca, cada cop se n'està plantant més, vull dir, n'hi ha de jove però de vell no. I estem bàsicament fent això, que vegin la gent al territori com expressen el raïm, on s'expressa l'ampolla. Can Descregut ha apostat per varietats de raïm poc usuals, com és el cas del xarel·lo vermell, amb el que han obtingut excel·lents resultats. El xarel·lo vermell és una varietat que recorda més d'aspecte el que és el macabeu, perquè és una varietat de gotims grans i compacta, no tan lleugera com pot ser el xarel·lo, i té la pell rosada. De fet, és una mutació del xarel·lo que hi ha hagut al cap dels anys i que s'ha produït aquesta pell de color rosa, ceba, amb aquest raïm. El celler ha apostat per l'enoturisme, obrint les seves portes als visitants que vulguin conèixer l'empenta d'aquests dos joves. Nosaltres l'enoturisme el concentrem bàsicament en el que serien visites a través, treballem amb 2 agències de Barcelona que ens porten turistes bàsicament americans i del Canadà, i després una altra que ens porta gent d'Escandinàvia. L'altra part és el client local, el client català, que també ens visita molt els caps de setmana, que aquests potser busquen més l'experiència de buscar algun celler diferent. I és un client potser una mica més, en aquest sentit, més exigent. Amb aquest ambiciós projecte, Can Descregut vol consolidar-se com un celler de qualitat que evoluciona any rere any. Nosaltres el nostre objectiu és bàsicament ser reconeguts com un celler que fa qualitat i que, a part que és ecològic, avui en dia això més que un valor és quasi una característica que has de tenir, vull dir que sigui un celler que sigui reconegut per la seva qualitat i que aquesta inquietud no desapareixi mai, que sempre la gent esperi alguna cosa nova de nosaltres. És una mica com una roda que ha d'anar girant, vull dir, no ens quedarem aquí amb aquests vins, sinó que segurament anirem canviant perquè és una mica el nostre tipus de client el que busca, la capacitat de canvi. L'Arantxa i el Marc han estat capaços de reformular una empresa tradicional i convertir-la en un celler modern i inquiet. Un projecte jove i ambiciós que, de ben segur, ens depararà grates sorpreses ben aviat. Avui tastarem el binomi i l'Ema 100 de Can Descregut. El binomi s'elabora amb les varietats xarel·lo i xarel·lo vermell i és una reinterpretació del clàssic vi blanc del Penedès. Aquest és el binomi, un copatge de 2 xarel·los, tenim per una banda el xarel·lo tradicional i amb una aportació del xarel·lo vermell. A la vista tenim un groc potser una miqueta més pujat del que acostumem a trobar en els xarel·los joves, per l'efecte d'aquesta part de varietat una mica més acolorida. També tenim un rivet grisós que ens denota aquesta joventut. Un comportament ni molt àgil, ni tampoc ens trobem amb un vi molt pesat, però ja sí que ens trobem amb un vi jove amb una certa estructura.
A nivell de nas ens trobem aquesta part de fruita blanca, amb aquest toc cítric, aquí combinat una miqueta, aquest punt de cítric una mica més madur que no pas la llimona. I si anem a tastar-lo, ens trobem un vi amb bastanta estructura en boca, l'atac fresc, però després greix, aguantat, amb molta frescura, final sec, final net, sense dolçors, sense sucre, sense enganxar. Doncs ens trobem davant d'un vi que ens servirà per acompanyar un ventall força ampli de plats, des d'arrossos, pastes, no cal anar a buscar el típic arrosset o la pasta suau, sinó que té prou estructura per aguantar un arròs de muntanya o fins i tot pastes més condimentades, i que hem de valorar també pel fet de recuperar una de les varietats que teníem potser una miqueta més estesa al Penedès, que va anar una miqueta en retrocés, però que ens dona molt, molt bon resultat. L'M100 de Can Descregut és un monovarietal de Macabeu, fermentat amb barriques de fusta de roure hongarès. Aquest és el Descregut M100, un blanc fet 100% amb la varietat Macabeu, provinent de vinyes velles, de vinyes de més de 60 anys. Tot i que aquí al Penedès en trobem molt de Macabeu, no és gaire usual trobar vins fets 100% amb aquesta varietat. En aquest cas trobem que és un vi que ha fermentat primer i després ha tingut una criança d'uns 4 mesos en botes de roure. Això ho denotarem també amb què tenim un color una miqueta més pujat que el que seria un blanc jove. Tenim un groc intens, amb uns reflexos també hi ha un puntet daurats. És un vi amb molta complexitat aromàtica. Tenim tocs de torrats, tocs herbacis, tocs vegetals i també una certa sensació de pinya molt, molt, molt madura. I en boca ens acabarà de desconcertar una miqueta més, perquè si notàvem tota aquesta complexitat, tot aquest pes que podia tenir en nas i et feies la idea que et trobaries un vi molt pesant, en boca tenim bastanta lleugeresa, molta més frescor, acompanyat d'un bon greix, una glicerina molt marcada, però que de seguida va seguit d'una molt, molt, molt bona acidesa, que te'l fa beure, que et fa salivar. Seria un vi potser per reflexionar més que per acompanyar-lo d'algun plat. En aquest cas seria un vi per fer el que estem fent ara, un petit exercici de tast per trobar aquestes diferències entre el que ens trobem en nas i les sensacions que tenim a la boca. La setmana vinent parlarem sobre la internacionalització dels productes de la DO Penedès. Coneixerem Pinort, un negoci familiar amb molta història, i tastarem els vins Mireia i Châteldon de Pinort. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.